Podríem que comencis. S'està carregant, no entenc. Vale, ja estàs en directe. Vale, ok. Vale, ja estàs en directe. Doncs sembla que estem en directe. En primer lloc, demanar disculpes perquè hem tingut molts problemes tècnics no imputables ni a qui organitza la xerrada ni a la persona que us parlarà la propera mitja hora. Tècnics d'aquells clàssics per la connexió. Abans de començar el contingut de la xerrada, sí que volia aprofitar per traslladar dues qüestions prèvies. La primera relació amb els moments que estem visquent i, per tant, una abraçada ben forta a tots els companys i a totes les companyes que aquests dies han vist com familiars, amics, gent propera, doncs es deixava. Està sent molt dur i està passant moltíssim. Una abraçada sincera. I, en segon lloc, un gran reconeixement. Un gran reconeixement pels companys i les companyes que en el dia a dia estan sostenint la societat. Per cert, com sempre ho fan, i alguns i algunes de nosaltres sempre ho diem, que aquesta és una societat que viu pels treballadors i les treballadores, però hem tingut que arribar a aquest punt de crisi perquè és clar per què funciona la societat. I d'una manera molt especial, aquest reconeixement pel personal sanitari, en totes les seves expressions, personal sociosanitari, per aquells i aquelles que s'encarreguen de que puguem tenir en el dia a dia alimentació garantida, i així acabaria o no acabaria amb un llistat prou extens, però volia fer aquest coneixement abans de començar la xerrada perquè em semblava com difícil, en el context que estem visquent, començar a parlar del que ve a significar la Unió Europea, que pot semblar pràcticament frívol, sense tenir aquest reconeixement i aquest record pel que està passant aquests dies. Això sí, hem decidit, o les companyes de RAN han decidit que un tema de xerrada pogués ser la Unió Europea i jo també fer-li amb elles l'agraïment, perquè penso que no li donem prou importància al que significa des del punt de vista econòmic i des del punt de vista polític la Unió Europea. I, per tant, una necessitat per la formació política, per l'anàlisi polític, però també per la voluntat de transformació política. Difícilment es pot fer cap procés radical de canvi si abans no hem analitzat què significa la Unió Europea. Per cert, una prèvia i segurament al llarg de la xerrada jo també m'equivocaré moltes vegades. Fora bo que no utilitzessin d'una manera equívoca la referència a Europa quan volem parlar de la Unió Europea o la referència a la Unió Europea quan volem parlar d'Europa. A títol d'exemple, Moscou, Belgrad o Berna són ciutats històriques en molts sentits d'Europa, però no guarden cap relació amb la Unió Europea, o com a mínim a dia d'avui no formen part d'estats que siguin membres de la Unió Europea, més enllà de la petició que hagi pogut fer Sèrbia fa uns anys. Per entrar al que és l'objecte de la present xerrada, sí que és fonamental que anem a analitzar quin és l'origen de la Unió Europea. Anem a analitzar sobretot perquè hi ha hagut la voluntat dels espais que podríem anomenar políticament liberals i socioliberals de donar una imatge de la Unió Europea com si en el seu origen fos, o com si el seu origen fos els drets socials i l'estat del benestar. Aquesta és, moltes vegades, la idea que se'ns trasllada des d'aquests espais polítics. Doncs mireu, hem d'anar a veure com es va constituir la Unió Europea i quina és la primera etapa de la Unió Europea per poder discutir com a mínim si això és cert o si això és fals. La Unió Europea, quan es constitueix, i parlarem de l'any 57-58, com Comunitat Econòmica Europea, no és un espai de drets socials ni que tingui la centralitat en la defensa de l'estat del benestar, molt malmès, pràcticament inexistent en aquell moment, sinó que el que dona origen a la seva Constitució és la voluntat de no limitar la mobilitat de capitals entre els estats que anaven a formar aquest espai econòmic i polític i, sobretot, una cosa molt més de fons, és reforçar les burguesies nacionals en un nou pol econòmic que pogués anar a competir amb d'altres economies del món o d'altres espais del món, com en aquell moment ja era Estats Units després de la Segona Guerra Mundial, o com també començava a veure que era Japó.
També hem de parlar d'un antecedent i per entendre la significació de l'origen de la Unió Europea, que és el Tractat, la Comunitat, millor dit, Europea del Carbó, l'Acer, la CECA, creada l'any 52, i que, a més, el que venia sobretot era intentar evitar aquell conflicte històric que hi havia hagut entre França i Alemanya en relació a l'Acer, que s'expressava territorialment a Lorena i Alsàcia. I, per tant, aquestes lògiques d'origen de la Unió Europea, de la Comunitat Econòmica Europea, no pas en drets socials, no pas en estat de benestar, sinó en d'altres elements. Per això, fins i tot, el que podem fer és un exercici encara molt més senzill, anar a veure quins són els 4 principis fundacionals de la llavors Comunitat Econòmica Europea. Doncs els 4 principis fundacionals són, per una banda, la lliure circulació de béns, en segon lloc, la lliure circulació de capitals, en tercer lloc, el lliure establiment de provisió de serveis i, en quart lloc, la lliure circulació de persones. Per tant, insistim, en l'ADN constitutiu de la Unió Europea no trobem ni els drets socials ni trobem la defensa de l'estat del benestar. Això sí, si anem a tota la historiografia oficial de la Comunitat Econòmica Europea o després de la Unió Europea, el que trobarem és aquesta idea matxacona de que es va constituir en la defensa de drets socials i l'estat del benestar i amb una altra idea, que és que es va constituir en el consens o en base al consens dels ciutadans dels estats membres. Aquesta altra idea, la del consens dels ciutadans dels estats membres, també hem d'anar a veure si era certa, si ha estat certa o és una altra falsedat. Doncs mireu, del 57 Constitució fins al 76, que és el moment en el qual el Regne Unit pregunta als seus ciutadans en relació a la Comunitat Econòmica Europea, no va haver-hi cap consulta entre els membres, o més ben dit, els ciutadans i les ciutadanes dels estats membres de la llavors Comunitat Econòmica Europea a fi i efecte de poder valorar si estaven d'acord o no estaven d'acord en romandre a la Unió Europea. I una altra dada, i fa referència a una part del nostre país, si anem a veure el percentatge de catalans, si parlem ara de la Comunitat Autònoma de Catalunya, que van votar fa uns anys o que no van votar el referèndum de Constitució Europea, l'única consulta real que hem tingut que pugui guardar relació amb la Unió Europea, el que trobem és que la participació va ser única i exclusivament del 41%. I que fins i tot en una participació per sota del 50%, molt per sota, per cert, menys de 2/3 parts van votar a favor. Per tant, també aquesta altra idea, que és que la Unió Europea i la Comunitat Econòmica Europea sempre s'ha basat en el consens dels ciutadans, també és falsa. Si anem a aprofundir encara una mica més per poder veure realment sobre política social i estat del benestar com s'ha desenvolupat la Unió Europea, doncs hem de reconèixer, i als anys 70 i 80, les institucions de la Unió Europea sí que van jugar un paper positiu, fins i tot podríem parlar de progressista, no tant en el reconeixement de drets, i ara ho desenvoluparem una mica més, parlem de drets socials, sinó en un mínim d'harmonització normativa sobre determinades matèries que guarden relació amb el que coneixem com dret del treball. Però, tant o més important que fem aquest reconeixement del que es va fer, i insistint, el que es va fer no era tant reconèixer nous drets, sinó anar a fer homogenis els drets ja existents, hem d'explicar el per què va passar això. Doncs, en primer lloc, va passar perquè necessitaven unes normes de lloc comunes per a les empreses. I vull insistir en aquesta idea, per les empreses, no pels treballadors i les treballadores. En segon lloc, també per respectar el gran contracte social de postguerra mundial, post-segona guerra mundial, i que fins i tot pel que fa referència a l'estat espanyol podia entendre com la transició espanyola. I el gran contracte social el que ve a significar és tu em dones pau laboral, estem parlant dels sindicats o del moviment obrer o del moviment sindical, i jo a canvi et faig un reconeixement de drets o et faig uns mínims de drets socials. I en tercer lloc, el per què es va donar això també és perquè estem parlant que als anys 70 hi ha un molt fort moviment sindical a la majoria d'estats que pertanyen llavors a la Comunitat Econòmica Europea, des d'Alemanya fins a Regne Unit, passant per Itàlia o per França, amb un sindicalisme, per cert, aquests 4 estats molt diferents, però amb un sindicalisme molt potent. Hauríem de reconèixer també que no únicament hi havia un sindicalisme majoritari molt potent, sinó que hi havia un moviment obrer que moltes vegades desbordava el sindicalisme oficial i el que això ve a significar
que es desbordés políticament, evidentment, per l'esquerra i en posicions revolucionàries. Després, també és important, es pot parlar de l'existència d'una Europa social, que és l'altra idea que moltes vegades s'ha volgut transmetre fins i tot des de certs sectors de l'esquerra. Doncs per això, el que està molt bé és que fem un exercici empíric o gairebé científic d'anar a veure quins drets s'han regulat i quins drets no s'han regulat per part de la Unió Europea del que fan referència als drets socials. Doncs mireu, tres institucions més que drets bàsiques en el dret del treball o en els drets socials que no s'han regulat per institucions de la Unió Europea. Dret de vaga. No s'ha regulat. Una cosa és que hi hagi alguns instruments jurídics que facin el reconeixement, però no ha tingut cap desenvolupament perquè es pugui invocar per cap treballador o treballadora normativa de la Unió Europea en relació amb el dret de vaga. Segon dret, dret a la llibertat sindical. Tampoc s'ha desenvolupat per part de la Unió Europea. I tercera institució bàsica del dret del treball que no s'ha regulat, aquella que fa referència al salari mínim interprofessional. La Unió Europea en cap moment ha volgut fixar un salari mínim interprofessional. No hi ha un salari mínim fixat per la Unió Europea i, per tant, són els estats, a través de la seva pròpia normativa, que determinen si hi ha salari mínim o en alguns estats fins i tot no hi ha ben bé salari mínim, sinó obligació de negociar salaris mínims a través dels convenis col·lectius. Amb aquestes tres inexistències podem parlar molt clarament de que no hi ha o no hi ha hagut mai una Europa social. Hi ha hagut una Unió Europea que en alguns moments ha fet un reconeixement de drets, que no nous drets, però no pas una Europa social. Sí que també hem de recordar que s'ha jugat un paper progressiu o progressista per part de la llavors Comunitat Econòmica Europea en treballar molt el que era el principi d'igualtat en relació al dret del treball i la seguretat social. Però no aquests tres drets bàsics, els quals d'una manera molt contundent a partir del 1986, curiosament data d'entrada de l'estat espanyol a la Comunitat Econòmica Europea, i que és quan es posa en marxa el que s'ha anomenat la contrarrevolució neoliberal. Posteriorment al col·lapse del model keynesià de postguerra i que arriba a la crisi dels 70, el model keynesià de postguerra són polítiques socialdemòcrates i de força intervenció de l'Estat. S'inician les mesures establertes al que se li va donar com a nom l'Acta Única, constituïda a través del Tractat de Maastricht, l'any 1992, donat un salt del 86 i que és formal el desplegat mercat únic. Aquesta segona fase, caracteritzada per la liberalització econòmica i la consolidació del projecte, podríem anomenar-lo euroliberal, el que ve a significar és que sota la denominació de mercat únic, el que s'està institucionalitzant és un model neoliberal del conjunt dels estats membres. Aquest il·limitat control del capital va de la mà d'imposar un model econòmic i sobretot productiu que es basa en una justaposició desigual als països, una especialització productiva de la perifèria, i estem parlant quan parlem de la perifèria, dels estats de la perifèria a Europa, per subministrar béns de baixa tecnologia i mà d'obra barata. Els efectes que això ha tingut, de fet encara té als països catalans, és, per una banda, la desindustrialització per fer monocultiu a través, bàsicament, de 4 activitats. Turisme, construcció, agroalimentària i indústria de l'automòbil. Això, a l'ingrés, per exemple, de l'estat espanyol a la Unió Europea, que es va anomenar de reconversió industrial. Per tant, el que ens quedem, i això és la realitat de l'actual moment fins i tot, és que per bona part dels estats del sud d'Europa se'ls deixa únicament fer determinades activitats i que pels països catalans són aquestes 4 que he fet referència i que si anem a veure aquestes 4 i, per exemple, traiem el que significa 70 o dels 80, sinó que parlem d'una indústria de l'automòbil molt més volàtil, depenent de comandes i depenent de models, i on els salaris dels treballadors i les treballadores ja no són, com havia estat anys enrere, l'aristocràcia obrera i signifiquen també estabilitat laboral, sinó moltes vegades significa temporalitat laboral i salaris precaris. Aquesta és la realitat que va significar en quant a consolidació del model productiu dels països catalans. Vull insistir en aquesta idea, imposats per part de les institucions. Això no és la màgia
sinó una obligació a l'hora de l'ingrés per una banda i per una altra banda també la determinació de quines havien de ser les activitats a les quals es dediqués bàsicament la producció dels països catalans. Perdó. El salt següent és el que hem fet referència a coneixent com el Tractat de Maastricht. No desenvoluparé tot el que significa, però sí que crec que és important que tinguem clar que el Tractat de Maastricht el que habilitava era la construcció de la moneda única, l'euro, que hem conegut i que coneixem fins ara, però que a la vegada també amb la moneda única, i després faré més referència, s'elimina el que els estats puguin tenir una política monetària pròpia. En aquest exercici de que els estats no puguin tenir una política monetària pròpia, també s'afegeix una cosa que ha estat nova, iniciada a partir de l'any 2008 o 2010-2011, però que no té res de nou, sinó que ja es va... El gran salt, la mal anomenada Constitució Europea, el que ve a significar, per cert, no una Constitució, sinó un tractat, llavors ens trobem amb una norma enorme, que és un tractat, no és una Constitució en el sentit clàssic, que no recull drets socials més dels que ja teníem i, per tant, queda buit per poder desenvolupar drets socials individuals i col·lectius i que la seva essència, bàsicament, és que la llibertat d'empresa sigui gairebé il·limitada. Després també farem referència a alguns exemples per entendre el que significa que funciona en greus dèficits antidemocràtics. Per poder fer un resum d'arribats a aquest punt que és la Unió Europea en aquest moment, podem parlar de que es construeix bàsicament amb 4 grans institucions o 4 grans espais. El primer, el que significa única. I moneda única, el que suposa són asimetries pels estats, les regions i les persones, perquè som molt desiguals, però també, sobretot, i és determinant, és que s'elimina que un estat pugui tenir una política monetària pròpia. En segon lloc, o segona institució, és el Banc Central Europeu, estrictament dedicat a limitar la inflació i a estabilitzar el mercat financer. No ampliar la reproducció de la vida i les nostres condicions de vida al Banc Central Europeu li preocupa un rave. Tercera institució bàsica. Límits draconians en quant al dèficit públic i a l'emissió de deute públic. A partir, després farem també referència al pacte d'estabilitat i creixement. I el quart element, que ja l'avançaven abans quan parlàvem de la Constitució Europea, una direcció profundament antidemocràtica, liderada per una elit de representants polítics, d'entitats multilaterals i d'empreses transnacionals, que ningú els ha triat a fi i efecte de determinar les nostres polítiques. Aquests 4 elements, 4 institucions o 4 eixos són el que acaben determinant i composant la Unió Europea. I si ja amb aquests 4 elements ens trobàvem amb una institució absolutament reaccionària en quant a les seves polítiques del dia a dia, podem parlar d'una tercera etapa, que és la que s'inicia amb l'anomenat austericidi. Hi ha molts lingüistes que diuen que no podem dir austericidi, com a mínim ho dic, perquè tots i totes ens podem entendre del que estem parlant. Amb la crisi que s'inicia a partir del 2018, primer de tot el que es fa és construir un discurs molt institucions de la Unió Europea, on es situa que la crisi té el seu origen en la pèrdua de competitivitat dels estats del sud d'Europa i que això s'havia de superar. Per cert, això que ara pot semblar estrany, que ni tan sols reconeguessin que pot haver-hi un element de crisi de financerització de l'economia o simplement pel que significa per a algunes de nosaltres la pròpia crisi orgànica del capitalisme, podem anar a les hemeroteques, mirar la mal anomenada premsa econòmica, que moltes vegades té poc d'economia i molt de fulletó empresarial, on insistíem matí, tarda i nit amb aquesta idea, que la crisi s'havia generat per això. I elles plantejaven era que per superar aquesta crisi el que s'havia de superar o el que s'havia de fer era rebaixar els costos laborals, reduir el sistema públic, i quan parlem del sistema públic el que estem parlant és del sector públic, ensenyament, sanitat, i per una altra banda també anar a modificar els sistemes de pensions. Ells parlen de sistemes públics de pensions, però les pensions realment únicament són públiques, l'altre són productes financers. I també plantejaven com una necessitat total
el fet d'anar a regular certes activitats o certs àmbits que encara teníem una intervenció regulada i que, segons ells o elles, l'atenció, com es parla expressament de la necessitat d'acabar amb el creixement salarial i de debilitar la negociació col·lectiva, i el 2012 amb el que es coneix com el mecanisme europeu d'estabilitat, que és un autèntic austericidi. I en tercer lloc, fins i tot, a banda de que ja ho fes el pacte de l'euro del 2011, hi ha una exigència de reformes sobre els drets laborals, les pensions i la privatització. Això és com permanent més enllà d'aquests dos mecanismes. Doncs això, que qui ho imposa són institucions absolutament antidemocràtiques i que ningú deta públic. Encara no sabem, i avui intentava mirar articles a veure si algú ho determinava, què ha costat exactament l'anar a rescatar els bancs. No sabem si van ser exactament que són o que és la tríada que ha com es gestionava la crisi i que ningú ha votat. I fins i tot, en aquesta etapa, s'imposaven possibilitats de multar els estats que no fossin aquestes polítiques. Ja era possible multar un estat quan no complia una sentència del Tribunal de Justícia Europea, però es desenvolupa més aquest mecanisme, o fins i tot condicionar absolutament tota la política de la Unió Europea o impregnar el seu relat ideològic com si fos ciència. I en tota aquesta realitat hem de dir que la Unió Europea el que no garanteix o que ve a significar una negació és de tot tipus de sobirania econòmica, nacional, política i de classe. De sobirania econòmica, recordar, i és fonamental, que tenim la creació del Banc Central Europeu, per tant, un pilar fonamental de la política econòmica, com és la política monetària, desapareix i se li trasllada tot el poder a un suposat governador independent que no té res d'independent, sinó que és absolutament dependent de les polítiques liberals i de control democràtic. També, dins de la sobirania econòmica, sense capacitat de devaluar moneda i després també sense una autèntica unió fiscal i política que pogués corregir els desequilibris que generava aquesta nova realitat monetària i comercial. Negació del que és sobirania nacional. Negació, en primer lloc, del que pot ser l'origen de la sobirania nacional, com és el dret a l'autodeterminació dels pobles. Que ningú s'equivoqui. Quan la Unió Europea donava suport a determinades nacions per independitzar-se en l'ex-Iugoslàvia, no era perquè reconegués el dret a l'autodeterminació. Era per les seves tàctiques imperialistes en aquesta zona del món. I ha despreocupat absolutament el dret a l'autodeterminació i sempre que se li ha plantejat, la resposta que ha donat ha estat la mateixa, que són qüestions internes dels estats i que la Unió Europea no es pronuncia. Potser, en una part del nostre país, o derivada fins i tot de l'1 d'octubre, o del que va passar 1 i 3 d'octubre del 2017, aquella idea que impregnava bona part de la societat, que era Europa ens mira, o com a mínim de la societat al Principat, doncs va caure per complet quan després de tota la violència policial, militar i tota la repressió, des de la Unió Europea l'únic que contestava és que això eren qüestions internes dels estats. I per cert, també, insistia abans en aquesta idea de que no hem de confondre la Unió Europea. També és important que no confonem el Tribunal Europeu de Drets Humans amb el Tribunal de Justícia Europea. El Tribunal Europeu de Drets Humans, que és on poden acabar bona part de les actuacions judicials, per exemple, derivades del procés o del macroprocés o del judici del procés al Tribunal Suprem, doncs aquest tribunal no és una institució pròpia de la Unió Europea i derivat d'aquest tribunal del seu origen hi ha uns tractats que han signat molts estats que no formen part de la Unió Europea. Per tant, també tenim molt clar que el Tribunal Europeu de Drets Humans no és una institució europea. Sobirania, que segurament és la determinant que no respecta la Unió Europea. La política. Algú em pot dir que ha votat al Consell o a la Comissió de la Unió Europea? Doncs la resposta és que no. Com a màxim, haurà pogut votar en les eleccions al Parlament Europeu, però on hem de recordar que el Parlament Europeu és una institució que no té impuls legislatiu. L'acció normativa de la Unió Europea, que és allò que determina les polítiques de la Unió Europea, no tenen el seu origen en el Parlament. Tenen el seu origen en altres institucions que no votem directament. La competència per generar normativa
no les trobem a institucions votades democràticament, sinó que les trobem a institucions que representen amb una part d'estats europeus. I m'explico amb aquesta idea perquè és complexa. Si li preguntem a aquelles que defensen la Unió Europea, diran que la creació normativa troba origen en una representació de 55-65% com a mínim dels estats de la Unió Europea. Però si anem a mirar aquests representants, què representen realment electoralment, el que veurem és que són representants que més enllà que puguin representar el 55 o 65% dels estats de la Unió Europea, electoralment no passen del 30 al 40%. I, per tant, uns mecanismes més enllà de complexes de determinació normativa que no representen a la majoria, sinó que representen a minories que veten. A minories que veten. I, per tant, un procés de creació normatiu absolutament antidemocràtic. Per cert, recordar si parlem de normativa, que fins i tot la Unió Europea té exclusivitat sobre la Unió Europea aduanera, sobre normes de competència i de mercat interior o sobre la política pesquera comuna. I que a banda d'això, que és exclusiva, tenim el que ve a ser la normativa que s'anomena compartida, que són una sèrie de directives, també poden ser reglaments, i que les directives s'han de transposar i, per tant, són d'aplicació directa als estats. Per tant, no podem parlar com si la Unió Europea fos un ens en el qual no es prenen decisions que determinin el nostre dia a dia. De fet, les decisions essencials que ens determinen les nostres vides en el dia a dia ja no s'estan prenent en els estats membres de la Unió Europea, sinó que s'estan prenent en les institucions de la Unió Europea. Quarta sobirania, que tampoc es respecta, una que podríem anomenar la sobirania de classe. El que significa els tractats constitutius de la Unió Europea és avantposar la llibertat d'empresa com a essència d'aquesta institució de la Unió Europea o aquestes institucions de la Unió Europea. El dret a la competència com a essència. I, per tant, en un xoc que pugui haver-hi entre dret de la competència, la llibertat d'empresa i qualsevol dret laboral, el que sempre prima és el dret a la competència o a la llibertat d'empresa. Podríem anar a veure fins i tot com el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que algunes vegades havia servit per aclarir la significació d'alguns drets, fins i tot en un sentit progressista, doncs els darrers anys ha dictat algunes sentències, com la Laval, la Ruffer o la Viking Lines, que el que venen és a limitar la capacitat d'instar en la negociació del salari mínim, establir que pot ser legal que en un concurs públic s'oferti per sota del conveni col·lectiu que s'ha d'aplicar a les activitats que es deriven d'aquell concurs públic, perquè hi ha una empresa que té la seu fora d'un determinat àmbit territorial i, per tant, entenc que no se li aplica aquest conveni col·lectiu, o la sentència que hem fet referències abans, les Viking Lines, també, per limitar l'acció reivindicativa, acció fins i tot de mobilització en un determinat moment, emparat en drets superiors que no són drets laborals. I això passa, i ho vull recordar perquè he fet referència abans, perquè no tenim ni tan sols un salari mínim a la Unió Europea, la llibertat sindical desenvolupada o el dret de vaga. La competència i la llibertat d'empresa són l'essència de la Unió Europea i no pas d'altres drets i no pas drets que podríem anomenar socials o drets que són els que determinen les condicions de vida dels treballadors o de les treballadores. Arribat a aquest moment, hi ha possibilitat de sobirania econòmica, política i de classe dins de la Unió Europea? Doncs el primer que ens hauríem de preguntar és si és compatible la moneda única, l'euro, amb la sobirania econòmica. I hem de dir que no, no ho és, perquè no permet el control monetari. Però hem de tenir una altra reflexió que va de la mà de l'euro i de la Unió Europea, que és que el que significa la Unió Europea és també la imposició d'un determinat model socioeconòmic, que és el model socioeconòmic del neoliberalisme. I, per tant, no és compatible la Unió Europea, no ja amb una societat socialista o amb un model socialista de societat, sinó en els darrers 30 anys no ha estat pràcticament possible i sobretot intensificat en els darrers 20 anys en relació amb unes polítiques socialdemòcrates. Els estats europeus no necessiten pertànyer a la Unió Europea ni per tenir una moneda comuna ni per tenir comercials entre ells. Aclareixo, perquè no ens interpretin malament. El fet que deixessin de tenir una moneda comuna o el fet que deixessin de pertànyer a la Unió Europea no tindria per què significar
que els estats veïns dins d'Europa no puguen tenir relacions econòmiques o relacions comercials. I, per tant, també és important que ens traiem aquesta por històrica que ha semblat que la sortida de la Unió Europea podia significar autarquia. Potser aquesta por s'ha acabat amb el que ha passat per part de Gran Bretanya i la seva sortida de la Unió Europea. Fins fa 4 dies, i podien datar aquests 4 dies en 4 anys, el que significava el veure una perspectiva de sortida de la Unió Europea era gairebé una catàstrofe, com es volia situar per bona part fins i tot de l'esquerra política, que això era impossible. Ens hem vist fins i tot com hi ha hagut un estat que amb unes línies no progressistes quant a les seves polítiques del seu govern sortia de la Unió Europea, però que no passava absolutament res, no s'entrava en el caos. Això sí, ens hem de fer una altra pregunta. Serveix únicament amb la sortida de la Unió Europea? Hem de sortir de la Unió Europea i amb això en tenim prou? Doncs hauríem de dir que no, que la sortida de la Unió Europea ha d'anar acompanyada d'un programa com a mínim amb 3 eixos generals, que és cessació de l'austeritat, gran aposta per reconstruir uns serveis públics de qualitat i reequilibrar les relacions laborals i política fiscal d'equitat com a forma de redistribuir la riquesa. Si sortim únicament de la Unió Europea i no apostem també per aquestes 3 grans línies d'actuació política, no ens servirà de gaire la cosa. Per tant, aquests 2 fronts, necessitat de sortir de la Unió Europea per poder tenir polítiques realment que donin resposta per a les classes treballadores, però per una altra banda, també que acompanyant amb aquesta sortida es posin damunt de la taula polítiques realment de transformació. Com vivim tot això en l'actual context del que vindria a ser la crisi de la Covid-19? Doncs mireu, aquest matí pensava, amb això ens estem jugant el futur de les generacions que vindran. No sé si d'una generació o de 2 generacions, i curiosament, avui hi ha hagut un reconeixement per part fins i tot del president del govern espanyol, Pedro Sánchez, on deixava molt clar que sí, que ens estan jugant el futur. Això sí, la lectura que fa Pedro Sánchez, de la que podem fer uns altres, i a través de quin mecanisme s'ho podem evitar, és absolutament diferent. Però ens hauria de preocupar el que avui ha dit Pedro Sánchez, que el que estàvem parlant era també del futur d'altres generacions. I, per tant, el que hem de veure és que hem d'anar a qüestionar aquelles polítiques que emanen de la Unió Europea, però que també ara les voldran reproduir els estats, que signifiquen anar a salvar grans empreses, bancs i grans tenidors. O vist d'una altra manera també el que significarà fer-li pagar la crisi a les classes populars. Com voldrà la Unió Europea que això es pagui? Jo et deixo també diners i, evidentment, et cobro el deute amb una significació política que és determino què has de fer al teu estat. El mateix pràcticament que va desenvolupar a partir del 2010, 2011 i 2012. Semblaria, del que tenim avui, que aquestes seran les vies, com a mínim, que la majoria dels estats desenvoluparan per intentar no pas sortir d'aquesta crisi, sinó per fer-nos entrar en una altra d'una manera disciplinada en relació als criteris de la Unió Europea. I davant d'això, nosaltres el que hem d'exigir des d'allà és que amb diners públics no es faci transferència a les grans empreses, als bancs i als tenidors. Quan dic no es facin transferència és, per exemple, que no tinguem expedients de regulació temporal d'ocupació per a empreses que tenen beneficis multimilionaris. Això no té absolutament cap sentit. Què estan aportant aquestes empreses a la crisi? Per ells la crisi és una crisi simplement de beneficis, quan per les treballadores s'està convertint en una crisi absolutament de subsistència. Per cert, faig un petit parèntesi que no guarda relació amb la Unió Europea, però sí que guarda relació amb aquesta crisi de la Covid-19. La nostra societat té coneixements científics i mitjans tècnics per acabar amb els efectes sanitaris i econòmics, fins i tot, de la Covid-19 molt ràpidament. Que com diferent és que tenim una organització econòmica i social, que és en la que vivim, que és el capitalisme, en la qual es dificulta permanentment poder controlar els seus efectes. El mercat capitalista, la competència, els beneficis empresarials són un fre a la priorització de la salut, a la planificació i en darrera instància fins i tot en comportaments racionals. Estem veient aquests dies com ja clíniques sanitàries podien aconseguir a través d'aquestes clíniques privades.
Quin problema hem d'articular, perdó, quin programa hem d'articular des d'allà per sortir de la crisi de la Covid-19? Doncs com concretem aquelles tres grans línies? Doncs un programa podria passar en primer lloc per creació d'una banca pública com una banca que no necessiti el benefici com a motor i que pugui reactivar l'economia. I ens hem de plantejar des d'allà també la nacionalització de la banca com un element essencial. Segon element, o segona qüestió, reforçament dels serveis públics, que han de ser titularitat i distribució 100% pública. Reactivaria l'economia i podria donar resposta a la necessitat social. Tercer element essencial, política fiscal justa. Hem d'anar a gravar més els beneficis empresarials i augmentar la tributació a qui més ingressa. I quarta qüestió essencial, derogar les contractes laborals, si parlem per aquesta part dels països catalans que tenim encara sota dominació de l'estat espanyol, que van aprovar el Partit Popular i el Partit Socialista, que significa, en tot cas, com a mínim, reequilibrar la relació entre capital i treball i derogar aquestes contrarreformes laborals i que pot permetre, com a mínim, garantir una mica més d'estabilitat laboral i intentar augmentar els salaris. Tenim vigent aquestes contrarreformes laborals, és molt difícil que això passi. I potser també el que hem de començar a assumir és, el que dèiem al principi de la xerrada, com a subtítol de la xerrada, és que dins de la Unió Europea no tenim futur perquè, per exemple, aquests quatre grans blocs de polítiques als quals he fet referència ara mateix no són possibles. Això sí, per acabar, sí que volia acabar amb una altra idea. Els revolucionaris i les revolucionàries no som antieuropeus ni antieuropeistes. Tot el contrari. Nosaltres som grans defensors de tradicions europees com les que s'articulen a partir de l'any 1917 a Rússia, de grans lluites com les que es donen als països catalans, com el que va passar a partir de l'any 68 a París o el que va passar als 70 a bona part d'Itàlia i, per tant, defensem totes unes tradicions europees i ens fem pròpies aquestes tradicions europees. I som, a més, profundament internacionalistes i, a més, hem de dir, profundament antixovinistes. Però sortir de la Unió Europea és la base per poder construir aquestes relacions internacionalistes i fraternals. Per tant, el trencar amb la Unió Europea, que per cert és irreformable, és un principi com a element de creació per nous espais de drets per pobles de la Mediterrània i pels pobles d'Europa. I, per tant, la nostra perspectiva hauria de ser com, a través d'una futura república catalana, també construïm federació amb els estats de la Mediterrània i la resta d'estats d'Europa. Espais, això sí, pels drets i no pas pel capital. Jo aquí ho deixaria perquè poguéssim donar pas a preguntes, a intervencions, a dubtes. Vaig a veure si a través del xat s'han fet ja les primeres preguntes i intentaria passar a donar resposta. Doncs, començant per una de les primeres preguntes. Ens pregunten, ens interessa tàcticament una unió de l'Europa dels pobles? Doncs, jo vull diferenciar dues coses. Una cosa és, si el que s'està preguntant és si ens interessa una Unió Europea, la resposta és contundent, no, per res. El nostre futur únicament passa per trencar amb la Unió Europea. Si el que es pogués estar preguntant és si en un futur ens interessa una unió de pobles d'Europa, doncs ho deia al final de la xerrada. Això no és incompatible, però ha de partir d'una base, que és acabar amb el neoliberalisme, acabar amb la institució de la Unió Europea que està construïda per la submissió dels pobles, més imposar polítiques neoliberals, però no pas dintre de la Unió Europea trobarem ni tan sols tàcticament una perspectiva per poder avançar. Després també hi ha una discussió amb alguns sectors de l'esquerra sobre si s'ha de reformar la Unió Europea. La resposta és que la Unió Europea és irreformable. Plantejar la reforma de la Unió Europea és com plantejar la reforma de l'estat espanyol. Per reformar la Constitució espanyola necessites 2/3 parts que algú miri.
quins són els mecanismes de reforma de la Unió Europea, que potser fins i tot és molt més complicat. Segona pregunta. L'estat del benestar europeu és una conquesta de la classe treballadora o un eix innecessari del capital? Doncs molt bona pregunta. Primer, hauríem de tenir una visió crítica sobre si realment hem tingut estat del benestar a tots els estats de la Unió Europea. Jo ho negaria, però sí que crec que no podem negar és que en alguns moments i en alguns estats de la Unió Europea sí que hi ha hagut allò que podíem veure com una construcció de l'estat del benestar. És una concessió al capital? A priori no. El capital, si et pot no concedir res, no concedeix res. I, per tant, el que va significar el poder gaudir d'alguns drets durant una determinada etapa històrica per a alguns estats o algunes nacions, que per ser ha estat un període molt petit i molt circunscrit a determinats territoris, va ser conquesta d'un moviment obrer molt ben organitzat, d'un moviment obrer i un moviment sindical fort, i després de l'existència d'una esquerra política molt potent. I per això també l'exposició insistia en aquesta idea de reconèixer drets pel gran pacte social. En un moment, fins i tot, any 45, per exemple, en el qual bona part de l'esquerra europea es podia estar plantejant la conquesta del poder polític, les burgesies nacionals dels estats que després van constituir la Unió Europea, majoritàriament el que van fer és hem de fer un reconeixement de drets. I, per tant, és aquest gran contracte social, però sobretot la predisposició a la lluita de bona part dels treballadors i les treballadores de la Unió Europea, els que van fer conquerir aquell mínim estat del benestar o, com a mínim, conquerir aquests drets socials dels quals hem pogut gaudir durant una etapa històrica. Continuo mirant preguntes. Tercera pregunta. Què podem fer l'esquerra revolucionària per evitar que l'extrema dreta faci bandera del discurs anti-Unió Europea? Doncs, clar, aquest és el problema que hem tingut, que fins ara, amb l'excepció d'alguns sectors de l'esquerra revolucionària, des d'un punt de vista de masses, qui ha aixecat la bandera anti-Unió Europea ha estat l'extrema dreta. Per cert, aixeca la bandera anti-Unió Europea, però la majoria de l'extrema dreta, les polítiques essencials de la Unió Europea, el que ha plasmat el neoliberalisme els darrers anys, no s'ho qüestiona. Per tant, l'únic que estava qüestionant realment és que no em determinés Brussel·les, sinó que jo a París, parlem de França, o a Roma, parlem d'Itàlia, fos qui determinés aquestes polítiques. Això sí, quan hi ha un moment històric en el qual les retallades venen de la Unió Europea, això s'observa per la majoria de la societat i únicament l'extrema dreta aixeca la bandera de criticar la Unió Europea com a institució, doncs hem tingut una derrota. Què podem fer des de l'esquerra revolucionària? Doncs assumir com a consigna principal que la sortida de la Unió Europea és condició necessària per poder establir d'altres relacions econòmiques i socials. Això sí, ho hem de fer de tal manera que deixem clar que nosaltres no som antieuropeistes, que de fet nosaltres som els més internacionalistes i que no forma part d'assumir polítiques xovinistes, sinó que forma part de la manera en la qual trenquem amb aquells mecanismes que no ens permeten fer d'altres polítiques. I això és fonamental. Crec que ara és un bon moment per fer-ho. Intento veure únicament una imatge. Mireu, el que ha passat a Itàlia els darrers dies, que és que ningú de les institucions de la Unió Europea li diu fa un mes i mig a Itàlia com li donarà suport i que fins i tot ens trobem en situacions surrealistes, que si Txèquia, Àustria i Itàlia s'estan robant entre ells material sanitari. Això ho han viscut els italians, això ha estat una realitat material, però pel contrari arribava l'exèrcit rus, arribaven mitjans xinesos, experts en pandèmies, i arribaven metges cubans. I això és impossible que entre la consciència dels italians i les italianes no hagi jugat un factor o no estigui jugant un paper determinant. I, per tant, segurament, en altres països del mateix context, això passarà. El veure com les institucions de la Unió Europea no estan donant tampoc ara cap sortida per la crisi de la Covid-19 i que fins i tot, per aquells que se'ns plantejaven com enemics històrics en relació a blocs,
apareixen com aliats per donar com a mínim una resposta sanitària o humanitària a la crisi de la Covid-19. Quina és la funció del Parlament Europeu? Es discuteix habitualment per la Comissió, quin és el procés normatiu, però sí que veiem aquelles intervencions del Parlament Europeu. Però vull insistir en una idea. El PO juga un paper absolutament subsidiari en la creació normativa. Són altres institucions de la Unió Europea, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, la Comissió Europea, el Consell, que determinen polítiques i normativa. Per tant, és molt de cara a l'aparador, però fa esmenes a les lleis. No significa que tingui cap iniciativa normativa. No s'explica gaire, però és tan antidemocràtica la Unió Europea que l'única institució que podem triar amb participació democràtica no és la que pot tenir l'impuls normatiu. Per tant, el Parlament Europeu és molt de cara a l'aparador, a les discussions polítiques, però no a la determinació de polítiques. I la darrera pregunta, si no hi ha més, si hi ha una altra. La desfeta de la Unió Europea s'accelera després de la negligent gestió de la Covid-19? Doncs jo m'atreviria a dir que com a mínim posa les bases perquè això pugui passar amb un temps que mai ens haguéssim imaginat. És cert que la Unió Europea ja estava molt tocada, en primer lloc, per la gestió de la crisi que s'inicia a partir del 2008. Això és com molt evident. És cert que amb la sortida inseguritari també per sectors progressistes un canvi de percepció sobre el que significa la Unió Europea i ara mateix el problema és un altre. El problema és que si la Unió Europea ha aguantat durant aquestes dècades, bàsicament era perquè les burgesies nacionals veien que la Unió Europea sí podia funcionar. Si ara, fins i tot les burgesies nacionals pensen que la Unió Europea pot ser un problema molt més de fons, que no trobarà alternatives, doncs és possible que comenci a haver-hi fins i tot un cert desig. Per tant, veure com no es reaccionava políticament les darreres setmanes en cap política concreta, més enllà dels ovibonos, evidentment que facilita aquest element, podria jo dir, desintegració o una pèrdua de poder de la Unió Europea o que hi hagi alguns altres estats que decideixin abandonar la Unió Europea. I, evidentment, si els estats són dels que juguen un paper essencial, això accelerarà la seva desintegració. Doncs diria que no hi ha cap pregunta més. Si no hi ha cap pregunta més, aquí ho deixaríem. Doncs moltes gràcies. Ja heu pogut notar que hem tingut tot tipus de problemes fons en quant a sorolls. Hem intentat com a mínim desenvolupar la xerrada que semblava en algun moment que seria força complicat. Doncs res, gràcies. Fins la propera.